Matilde Asensi, periodista i escriptora nascuda a Alacant l'any 1962. És una gran escriptora espanyola, on destaquen els gèneres de la novel·la històrica i d'aventures. Va estudiar periodisme a Barcelona. Va treballar a la ràdio, en diaris i en l'agència EFE. Dona d'una gran vocació literària, afirma que porta escrivint tota la vida. Tot i això, la seva primera novel·la, El Salón d'Ambar, la va publicar als 37 anys, la qual va comptar amb gran èxit i va ser traduïda a 15 idiomes. La seva tercera novel·la, i probablement la de més èxit, El último Catón, conta la història d'una investigació en la ciutat del Vaticà que pretén descobrir els misteris que envolten a la Vera Creu, és a dir, la verdadera creu en la que Jesucrist va ser crucificat. Aquesta gran obra va ser publicada en 2001 per Planeta i va tenir molta bona acollida. Algunes de les obres més rellevants de Matilde Asensi són Tierra Firme, El origen perdido i El regreso de Catón, on narra la situació política del Vaticà durant 3 èpoques diferents i afirma que el Vaticà ha falsejat la història. Ha tingut nombroses ofertes de portar algunes de les seves novel·les al cinema, però no ho ha aconseguit en acord als directors de cine. Ha guanyat 5 premis per la seva obra literària. A dia d'avui continua escrivint. Per què ha sigut una dona important en la història? Matilde Asensi és una gran escritora. La seva principal virtut, tal volta sigui que a una edat ja madura ha publicat una gran obra i aquesta ha tingut un gran èxit dins del gènere de la novel·la històrica i ha pogut continuar en el més alt i encara a dia d'avui és considerada una de les millors novel·listes espanyoles.